Soc la Iolanda, tecai del Servei de Consultes Externes de l'Hospital de Blanes. Durant la meva jornada laboral començo preparant la consulta, revisant els aparells de diagnòstic i que el material estigui a punt. Una vegada comencem l'activitat, soc el suport tècnic de l'especialista, en aquest cas l'otorrino, ajudant i realitzant les cures, proves complementàries en el pacient. Som un engranatge essencial. Em dic Àngels, treballo de tecai al Servei d'Urgències de l'Hospital de Calella. Tenim diverses funcions. Una d'elles és la gestió del material, amb comandes i repostament de tot el material que necessiti la unitat. També ajudem activament a infermeria en el muntatge de qualsevol màquina de suport respiratori i preparació de material de qualsevol tècnica que necessitin. Em dic Eva i soc tecai de la planta de traumatologia de l'Hospital de Blanes. La principal funció que tinc és atendre i donar suport al pacient que està ingressat. Per això li donem una higiene, un confort, l'ajudem en les mobilitzacions perquè pugui guanyar moviment i l'acompanyem a les seves activitats bàsiques del dia a dia. Intentem que el pacient estigui confortable i crear un ambient segur, escoltant-lo i acompanyant-lo sempre. Soc Cristina, tecai del CAP de Calella. La meva funció principal és la gestió de magatzem, on fem comandes de material sanitari i farmàcia per poder abastir totes les consultes. I altra de les funcions que també fem aquí al CAP de Calella és el suport a les consultes d'especialistes. Em dic Olga i soc tecai al bloc quirúrgic de l'Hospital de Calella. La nostra principal feina és preparar tot el quiròfan per la intervenció que s'hagi de realitzar. Col·laborem i assistim tant a la infermera instrumentista com a l'anestesista i als cirurgians per tot el que puguin necessitar abans, durant i després de la intervenció. També ens encarreguem de la unitat d'esterilització, on netegem, desinfectem i esterilitzem tot el material de tot l'hospital. Em dic Cauta i soc tecai de la CIS Sant Jaume de Blanes. La meva funció principal és ajudar a realitzar les tasques diàries de la vida, com anar a l'UVC, menjar i totes les que necessitin. Cada gest d'afecte, paraula d'ànim, contribueix al benestar dels nostres residents. La tecai és un paper essencial en la sanitat.